amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya.
Bequetero, de a mi no t'apartes, perquè vas ben vestit i mudat. I en la quarta no hi ha qui t'iguale, ni en la gràcia ni en el compàs. Sempre hem tingut bones puntes, però en guany els hem superat, perquè són xiquets que tot ho entenen i sempre tenen d'on tirar-me. Ai, bequetero, ai, bequetero, ai, bequetero. Benvinguts al 25 aniversari de la Barcelona de Montjoia, que estem molt abans. Gràcies als nostres padrins i a la gent de Bagà. Benvinguts, bueno, i en fi, benvinguts a tots i benvinguts a les autoritats, tant de Bagà com els de Vilaseca. Bon dia a totes i a tots. La veritat és que estem molt, molt contents d'estar un any més aquí, en aquesta trobada. I com no, aquest any que els gegants de Vilaseca fan 25 anys. En primer lloc, per això, moltes felicitats als gegants. En segon lloc, doncs, com no podia ser, estem aquí doncs, a una trobada de cultura popular com té el nostre país, tan rica, i els gegants de Bagà doncs, no podíem fallar i havíem d'estar aquí. Dit això, l'alcalde segurament s'allargarà una mica més que jo, però simplement us volíem dir que moltes gràcies per convidar-nos i espero que els de Bagà ho disfrutem molt i ho puguem disfrutar entre tots encara més. Vinga, moltes gràcies i fins l'any que ve. Moltes gràcies, no sé si tinc la fama d'allargar-me, però jo crec que soc bastant escuet amb els discursos. Gràcies, alcalde. Abans de tot, simplement deixeu-me recitar uns versos que diuen així. Dues viles, la llegenda en la història germanat. A Bagà i a Vilaseca, el rescat s'ha eternitzat. Aquest és un fragment d'un poema de Joaquim Vives que resumeixen molt bé les relacions entre dos municipis. Dos municipis que aparentment són molt diferents, però que alhora estan molt units. Mireu, Bagà és un municipi amb una visió diferent a Vilaseca, amb una orografia diferent. D'entrada, sou de Catalunya Vella, nosaltres som de la Catalunya Nova. Vosaltres sou un municipi també doncs, de muntanya, nosaltres som un municipi de costa. Però en canvi tenim una relació que va més enllà, quasi més mil·lenària, però més de 800 anys, vinculades i relacionades a través d'una llegenda, que és la llegenda del rescat de Sant Esteve. Una llegenda que va vehicular les relacions històriques entre els dos municipis, que per allà als anys 80 van començar amb una refermença entre les entitats i les institucions i que va desembocar l'any 93 amb un agermanament formal, fruit del qual avui estem celebrant, per exemple, els 25 anys de Galceran i la Donzella. Galceran i la Donzella, gegants de Vilaseca i també apadrinats doncs, pels gegants de Bagà. Us llegirem el text complet del pergamí que porta el Galceran. Del rescat canta la història un fet miraculós. Allibera Sant Esteve el noble Galceran de Pinós. Caminant de la Pineda, testimoni ben estat de troballa tan joiosa que mai ningú hagués pensat. Quan el rompent de l'alba en Galceran s'han trobat, els cors esclaten de joia. El rescat mai serà pagat. Comitiva del rescat i petjades de 100 donzelles canten tots les meravelles que Sant Esteve aquí ha obrat. El cor de vermell s'inflama i de l'esperança el verd és mirant. El groc de sol i sorra il·lumina l'etern blau de la nostra banda. Dues llegendes. La vila en la història germanat, a Bagà i a Vilaseca el rescat s'ha eternitzat. En aquest cas començaran els nostres padrins. Els nostres padrins sortiran, faran un ball de felicitació, d'honor als seus fillols. Thank you.
conservatori Joaquim Miracle i la coreografia és del nostre geganter l'Àngel Olgado. Thank you.
Detalls que us he comentat abans, veureu que la geganta porta la faldilla de color verd, que el gegant el porta d'aquest vermellós, respectant els colors de la vila de Bagà, d'aquest dematí, de tornar a veure la recuperació del ball dels gegants del rescat de les 100 donzelles.
aquest aplaudiment. Ara sí, moltíssim a totes les colles que avui ens heu acompanyat en aquest aniversari. 25 anys, són tota una fita, 25 anys dels nostres estimats gegants que els seran la donzella, acompanyats, com no pot ser d'altra manera, per tota la comitiva de Bagà, que fixeu-vos que és ben maco que aquest agermanament acaba estructurant, alcalde, tota la riquesa cultural que tenim a Catalunya, tota la riquesa cultural que compartim i que vivim en dies tan fantàstics com avui. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i a totes, colles que ens heu acompanyat, totes les persones que avui estem gaudint d'aquesta meravellosa trobada i que visca per molt de temps, per molts i molts anys, la nostra falera gegantera. Si ho hagi, ara faríem el lliurament dels records d'aquesta trobada, que com veureu és un pergamí amb els colors de les dues viles despatjades del rescat de les 112-enes. Els caps de colla, aneu-vos atensant aquí a les escales. És una foto de quan es feia el gegant amb l'autor dels gegants, el Ramon Ferran. L'èxit de Bagà que diu que pujarà a l'escenari. A veure... Vinga, Bagà, amunt! Home, per menjar ni tot, eh? Quina llengua més blava que portem. Així, així, pugeu l'estandard també. Generacions i generacions, ja. Molt bé, molt bé. Vinga, va, farem la foto d'aquí. Poseu-vos més cap aquí. Poseu-vos més junts cap al mig. I fa lliurament la regidora Manuela Moya. Gràcies a tothom i que la falera gegantera duri tot l'any. Gràcies i fins a la propera vegada.